Jo crec que el nou hospital s'ha de fer. Entenc la postura que es defensa des d'Esquerra, que el millor és el que es faci en més immediatès, que potser seria l'ampliació, però veig que l'ampliació d'immediatès no en té. I en canvi aquí hi ha una cosa que penso que no s'ha contemplat ben bé, potser aquesta mena de pensar tortosina, de que a Tortosa es pensa que és l'Omelic del món i més de les Terres de l'Ebre en aquest cas, de que està la proposta que ha fet l'alcalde de l'Aldea. Me consta que no és un farol i me consta que es podria fer. I l'alcalde de l'Aldea, un gran alcalde, tot sigui dit de pas, per damunt de tot, que això ho haurien de fer molts més polítics, està per lo que convé a les Terres de l'Ebre i al seu municipi. Hi ha altres que potser no fan això correcte i veig que tots ens hauríem d'unir i intentar treballar per aquesta via. I em consta que hi ha altres partits que també estan. No puc dir el nom perquè no són converses privades, però em consta que hi ha gent que està per aquesta labor i que a més està molt ben situada a l'Aldea i compartit en Tortosa seria un encert. És la meva opinió i seria bo. El que està clar és que s'ha de fer un hospital nou, com ben bé han proposat des de Ciutadans.